Jo volia fer una mica d'apologia per joves, ara jo m'apunto l'altre costat. També els he fet 15 anys, per tant... Has començat amb una cosa que per nosaltres és important, ho havíem fet fa molts anys i en Carles ho ha comentat, potser fa un mes d'això, no fa més, vull dir que aquí van passar una sèrie d'aules d'escoles a fer tallers de pintura, d'art en general, senzillament a sentar-se aquí a comentar el que és un quadre, com veien un quadre els nens, què passava quan es posaven a davant d'una pintura, què els hi semblava. És a dir, per tant, aquest taller que es va fent aquí no deixava de ser una feina que es fa a porta tancada, que no s'hi dona cap mena de ressò, però per nosaltres és gratificant i absolutament important. Però és una altra cosa que també has comentat, i també a favor dels joves, continuem creixent, però bueno, és la pàgina web. Fa anys que nosaltres a través de la galeria apostem per la pàgina web. I de fet enviem els catàlegs de dues maneres, el de paper i el de digital. El digital és un catàleg amb 10-12 fotografies que rep la gent i molta gent quan rep aquest catàleg es connecta per internet a la pàgina web i visita tota l'exposició. Quan s'inaugura una exposició aquí està penjada a internet, la qual cosa fa que el dia de la inauguració es pot visitar tota l'exposició sencera, tots els quadres es poden veure per internet, la qual cosa fa que molta gent no vingui i no es desplaci, primera perquè no és de Blanes, potser perquè en aquell moment no li va bé, però anem constatant que les visites a la pàgina web hi són i a més podem saber què és el que li agrada a la gent de la galeria visitant la pàgina web, la qual cosa també ens fa que nosaltres ens esforcem a dirigir una mica no sé, el que volem ensenyar, el que a la gent li agrada mirar, perquè la gent gaudeixi d'aquest espai d'internet. Finalment hem posat també un petit invent a la porta que potser per la majoria ens passarà desapercebuts, però de ben segur que la gent jove no. Se'n diu un QR. Un QR és un quadradet tot ple de coses, de quadros i de cosetes així, que si un passa segurament no hi ha res escrit ni res de res. Però quan punxes un mòbil, automàticament l'enfoques allà i t'ensenya la pàgina web de la galeria. I un des de la porta punxa aquest codi que hi ha a l'esquerra i podrà visitar tota la galeria a l'hora que vulgui, del dia, de la nit, senzillament és un petit codi que allà, un quadrat, que està com una simbologia i permet a la gent, doncs això, qui ho visitarà? Segurament jo no, perquè jo també tinc una altra cultura, necessito posar-me dintre d'un espai, posar-me davant d'un quadre, però de ben segur que la gent jove saben perfectament què és un QR, és el seu món, és el seu moment, és el seu llenguatge i la seva manera de ser, però no podrem controlar la gent que visita l'exposició des del carrer disparant al mòbil, però segur que n'hi ha i que n'hi haurà, i que des del punt de vista nostre com a galeria procurem també oferir aquestes petites coses que són tècnicament potser avançades, però que també estan adreçades a la gent que tècnicament la utilitza, que no deixa de ser la primera generació actual, que és el seu món, és el seu moment i és la seva manera de veure i viure aquests actes. Per tant, apologia a favor de la gent jove.